Bueno, benvinguts a un nou capítol del MOT que de ben segur serà interessant, atípic i molt enriquidor, i tot gràcies a la conferència que ens farà en Víctor Martínez Gil, professor de la Universitat Autònoma de Barcelona i investigador literari, apassionat, perquè si no ets una mica apassionat, què caram has d'anar a investigar, no? Bé, en Víctor Martínez Gil s'ha especialitzat en cartografiar la galàxia del gènere fantàstic en llengua catalana. S'ha dedicat a fer brollar i emergir una veritat oculta que, molt sovint, no recullen ni les cròniques ni els grans relats canònics de la literatura catalana en majúscules. Perquè, si consultes segons quines enciclopèdies o manuals, si vas a segons quines llibreries, t'endús la impressió que el fantàstic, en català, no existeix. No n'hi ha. I és mentida. És mentida. I aquí en teniu una prova empírica, i això no és product placement, és una realitat. Es diu Simulacions de vida, el seu autor és el barceloní Enric Herce, i acaba d'arribar a les llibreries fa 4 dies gràcies a la bona feina de l'editorial Males Herbes, que una mica, diguéssim, està adoptant el rol que va fer la Cua de Palla en el seu moment, fa una colla de dècades, amb el que era la novel·la negre, doncs ells ho fan amb el fantàstic. Com veieu aquí, no sé si es veu, hi ha a la portada uns ninotets que pertanyen a un joc, a un videojoc de l'any 79 que es deia Space Invaders. Els que ja tenim una edat i som fòssils i juràssics, doncs hi van matar moltes hores. I bé, el porto aquí, està en aplicació de mòbil, i feia aquesta fressa, no sé si el DJ doncs em permetrà, feia una fressa molt magnífica. Disparava, baixaven com uns cagarrets radioactius, tu t'amagaves a sota el búnquer i t'anaven eliminant. Bé, està al to de friquisme, anem bé? Continuo. Bé, el nostre fantàstic potser no té un públic majoritari o l'èxit mediàtic que poden tenir el gènere negre, l'històric, el de piticuixa o el d'autoajuda, però això no l'invalida gens. I aquest vespre podreu comprovar que més enllà dels noms de Manuel de Pedrolo, Albert Sánchez Piñol o Pere Calders, s'estén una constel·lació d'autors catalans que s'han endinsat pels espais insondables del terror, la fantasia, el realisme màgic o la ciència-ficció. Jo no voldria exagerar, i si ho faig ja em tocarà la cresta el nostre convidat, però des de finals del segle XIX fins fa 2 minuts i mig, potser podríem censar 2 centenars d'autors que, sense dedicar-s'hi en exclusiva, han practicat algun d'aquests gèneres. I si hi ha tants autors, us preguntareu, com és que la majoria no transcendeix? Bé, si la literatura fantàstica aquí no ha estat gaire popular entre els lectors, tampoc no ho ha estat entre la majoria dels responsables editorials, dels crítics, dels mandarins culturals, dels professors d'institut o dels grans teòrics, catedràtics i historiadors de les nostres lletres. El fantàstic se l'ha vist com un accident menor i anecdòtic, per dir-ho amb paraules gruixudes i planianes, com una collonada. Perquè la tradició literària de tipus realista o naturalista és la que s'ha considerat més vàlida i interessant a l'hora de transmetre idees i continguts. S'ha de dir que aquest suposat realisme de la literatura sempre és un artifici lingüístic, i deixeu-me afegir que a l'hora de reflectir o denunciar situacions conflictives, a l'hora d'activar el sentit crític del lector en el lòbul frontal, els recursos, les metàfores i les imatges i imaginaris del gènere fantàstic, home, poden ser tan eficaços o més que les eines del realisme. A veure, per entendre'ns, està molt bé que Émile Zola faci germinal amb la idea de mostrar-nos l'explotació, la cruesa i caputes que les passaven les classes treballadores a finals del segle XIX. Bé, això del què putes que les passaven, bé, és una constant històrica que com a mínim ve de molt abans del Codi d'Hammurabi, no? Però vinga, si Zola, per exemple, en comptes de triar de protagonistes, un grup de miners del nord de França hagués agafat, jo què sé, una raça d'amfibis intel·ligent o uns androides de metall construïts en sèrie, potser hauria escrit La guerra de les salamandres o Robots universals de Rossum, com va fer Karel Čapek, 2 obres que tracten uns temes profuns i transcendents, com Germinal, però des d'una òptica ben allunyada dels paràmetres del naturalisme. Fer aquest exercici conceptual costa, ja ho entenc, però és possible. I dit això, afegim que el fantàstic és un gènere corrent
i ben valorat a altres cultures, on part de ser llegit i vist amb simpatia, acaba sent estudiat, investigat, recomanat i difós a través de llibres i publicacions que escriuen investigadors i professors universitaris. Als Països Catalans, els estudis literaris d'aquest tipus són escassos, però quan surten, són el fruit d'una feinada tan enorme i tan ben parida, són tan acurats i tan descomunals, tan plurals i tan magnífics, que al seu costat fins i tot un gegant com Godzilla us semblaria una simple sargantana. Perquè el titanisme colossal de Godzilla no té res a envejar al colossalisme titànic del nostre convidat. Fixeu-vos-hi bé, Víctor Martínez Gil, a part de ser un expert en literatura postmoderna, a part de ser un bon coneixedor de les lletres portugueses, a part de restaurar amb precisió els textos de Salvador Espriu i coordinar l'edició crítica de les seves obres completes, a part de tot això, i molt més, és el responsable de l'antologia Els altres mons de la literatura catalana, una obra de culte, espectacular, torrencial i imprescindible, publicada per Galàxia Gutenberg, Cercle de Lectors, l'any 2004. Conté 86 textos i relats i ocupa més de 700 pàgines i la teniu a fora on la podeu comprar meravellosament i l'autor us la firmarà amb molt de carinyo. Abans d'aquest volum s'havien escrit anàlisis, investigacions i antologies sobre el terror, la ciència-ficció i el fantàstic, molt recomanables i solvents, a càrrec d'autors com Jordi Soler i Camardons, Emili Olsina o Antoni Moner Jordà. Però amb tots els respectes i amb tot el carinyo, Els altres mons de la literatura catalana marca un abans i un després. Amb permís de l'altíssim creador, podem dividir el coneixement de la literatura fantàstica en català en dues grans eres. Abans de Víctor Martínez Gil, després de Víctor Martínez Gil. La seva antologia, i no feu aquesta cara així escèptica, és com un cop de puny sobre la taula plàcida i endormiscada del nostre Olimp literari, un patapam que fa visible que som una cultura molt més plural, més rica i més polifònica del que s'acostuma a sospitar. I això no m'ho invento jo i ho dic jo sol, també ho diu altra gent. Ho diu l'amic Ramon Mas, un dels responsables de l'editorial Males Herbes, Product Placement. Ramon Mas assegura que Els altres mons és la bíblia dels que ens agrada investigar l'altra literatura feta a casa nostra. Una història secreta de la literatura catalana que s'escapa de les corrents que s'ensenyen habitualment a les escoles i repesca alguns grans mestres dels que ningú es recorda que es mereixerien un lloc d'honor en la literatura catalana del segle XX. Fent-me meves aquestes paraules, acabo amb el desig que Víctor Martínez Gil ens obri de nou les portes d'aquest univers meravellós amb la conferència Aparicions del Fantàstic en la literatura catalana. I un últim consell, aneu amb molt de compte, perquè després d'escoltar-lo, sentireu la necessitat psicològica i patològica de sortir a la recerca d'una sèrie d'autors, textos i llibres extraordinaris que mereixen ser redescoberts, assaborits i reivindicats. Moltes gràcies i perdoneu la llauna. Bona tarda, moltes gràcies, Sebastià. Jo m'agradaria continuar sentint-te perquè m'has deixat tan bé que ara la gent que tinc aquí al davant dirà, home, potser no aniria per tant, no? Però bé, en fi, faré el que podré. Jo estic molt content que em presenti el Sebastià, no tan sols perquè m'ha deixat tan bé tot això, sinó perquè coincidim amb tot el que ha dit ell, ho podria signar jo, sense dubtar-ho. I de fet, no diré que m'ha aixafat una mica al començament de la conferència, però una mica sí, perquè jo la volia començar justament explicant això, no? Explicant que hi ha molts autors en català, que han escrit literatura fantàstica, moltíssims, moltíssims, però que en canvi aquests autors són invisibles o força invisibles. O quan no són invisibles, no són valorats justament pel fet de fer literatura fantàstica, sinó per altres motius. Jo he arribat a llegir que en realitat, no sé, Calders no fa ben bé literatura fantàstica, la fa servir per fer algunes coses, o que Rodoreda tampoc no és ben bé, o que Ruïra... És a dir, de seguida els estudiosos busquen excuses, no? Això és una cosa que algun dia s'haurà d'investigar amb calma, per què ha passat això? Per què ha passat això en català? Si agafeu els volums canònics, com deia el Sebastià, per exemple, la història de la literatura catalana, aquesta grossa, antiga, la canònica, del Riquer com es moles, que són 11 volums, deuen ser, no sé, 10.000 pàgines, no sé quantes, moltes, moltes, doncs allà veureu, si agafeu, per exemple, el volum 7è, que és el del segle XIX, el segle en el qual neix el fantàstic, tot el volum, tot va encaminat cap al realisme.
Tota la novel·la realista, la recerca de la realitat. I autors com, per exemple, Maria de Bell-lloc. Maria de Bell-lloc és una autora que només s'ha reeditat fa molt poquet i ha passat també com amb Sordina. Maria de Bell-lloc és la germana, és un pseudònim això, de la Maria del Pilar Maspons, que era una folclorista i era germana del Francesc Maspons, que són també tots dos folcloristes. Doncs la Maria de Bell-lloc, que és una autora que segurament deu sonar a molt poca gent, té dos llibres magnífics, que són Les narracions i llegendes de l'any 75 i Les llegendes catalanes de l'any 81. En aquests llibres, Maria de Bell-lloc que fa recull les llegendes catalanes de tipus fantàstic i les passa per la seva prosa artística. No només recull llegendes, com fa Amades i d'altres, sinó que les reescriu, no? És una mica el mateix que uns anys abans havia fet Becker amb les llegendes de Becker. És la mateixa operació que fan els romàntics i els postromàntics. Són uns llibres magnífics, molt ben escrits. Doncs aquesta senyora, suscitada a la història de la literatura catalana només per una novel·la que és Vigatans i botiflers, perquè és la més realista, és la que parla dels vigatans i dels botiflers. En canvi, aquestes narracions i llegendes no surten per enlloc, no? Per exemple, en Sebastià ha fet el pròleg d'una novel·la extraordinària, que jo la recomano moltíssim, que és La barca d'Isis, del Joan Uller i Rabassa, que era el fill de Narcís Uller. La barca d'Isis és una novel·la espiritista, no? I l'espiritisme és una cosa molt seriosa en aquells moments, és de l'any 1933. No és una novel·la fantàstica pròpiament, però bé, tot aquest món ocult d'aquesta religió paral·lela que és l'espiritisme. Aquesta novel·la no s'havia reeditat mai. I no és perquè no sigui bona, sinó simplement perquè aquesta novel·la tampoc no hi surt a la història aquesta de la literatura catalana ni en d'altres llocs. Llavors, et trobes amb això, no? Que no hi ha el fil crític realment tradicional, no? Que enllaci aquests autors. Els autors sí que ho tenen clar, perquè, per exemple, quan el Joan Uller li pregunten com és que a tu t'ha interessat la literatura, no? I clar, tu, el qui li fa la pregunta espera que digui perquè mon pare, Narcís Uller i tal, no sé què. Llavors el Joan Uller diu perquè de petit o de jove, quan estava estudiant, vaig llegir un llibre molt bo que és Narracions i llegendes de la Maria de Bell-lloc. Per tant, ell ja té clar que hi havia aquesta Maria de Bell-lloc i que ell continua aquesta mena de literatura que parla del món diferent, del món altre, etc. Per tant, tot això existeix, però no ho hem explotat prou, no ho hem estudiat prou. Els motius, no ho sé, s'hauran d'algun dia de pensar. De vegades hi ha un cert mimetisme amb el cànon castellà. La literatura castellana tampoc també tendeix, tradicionalment, a no valorar gens el fantàstic. No? La novel·la del XIX és la novel·la realista, i punt. I a vegades imitem per aquesta banda. Bé, jo, esclar, no, el que no vull fer avui és una tirallonga d'autors, perquè seria una mica avorrit i una mica confús, no? I jo el que faré avui és intentar veure dues grans vies de la literatura fantàstica catalana. A veure si me'n surto. Però llavors, per fer aquestes dues vies, no és que vulgui fer teoria, però hem de partir de què és el fantàstic, no? Com? Perquè és que parlem del fantàstic, però hem de una mica saber què és. Aquí hi ha un llibret clàssic que és del Todorov, Introducció a la literatura fantàstica, que és un llibre que ha estat molt criticat i molta gent ha dit que no, que és molt antic i tal, però tothom torna sempre a Todorov, tothom sobre Todorov. I perquè Todorov defineix el fantàstic d'una manera molt senzilla, però molt clara, i que després quan llegeixes aquests contes, doncs veus, doncs sí, té raó. Ell defineix el fantàstic, i ho resumiré molt, com un dubte que té el personatge o que té el lector quan llegeix un conte i no sap si el que li estan explicant és real o no. És a dir, apareix un fantasma o una presència sobrenatural, llavors el fantàstic seria no tant la presència com la ruptura que aquesta presència crea en el personatge i en el lector. El lector es pregunta, però aquest fantasma existeix realment o és una al·lucinació? Aquesta és la definició de Todorov, però jo ahir l'Albert Sánchez Espanyol, que va fer una magnífica conferència inaugural, ja també em va obrir uns quants camins, perquè ell va parlar del monstre, i va parlar del monstre antic, no? va citar l'epopeia de Gilgamesh, i va dir que la primera gran obra o la primera obra literària de la humanitat
era una obra fantàstica, on sortien monstres, dimonis, etc. Bé, jo diria que agafant aquest punt de vista, no diré antropològic perquè jo no sóc antropòleg, i això no ho puc dir, però sí que agafant aquest punt de vista, jo faria un pas, diria que hem de distingir, quan parlem del fantàstic, diferents nivells. I per mi hi ha un nivell essencial, que és aquest nivell del qual parlava l'Albert, que és un nivell, diguéssim, humà, o el nivell de l'imaginari. Parlar de humanitat vol dir, en efecte, parlar del fantàstic. Gilbert Durand, per exemple, quan defineix l'imaginari, diu l'imaginari és la capacitat que tenim els humans de simbolitzar. De simbolitzar i, per tant, de crear ficcions, símbols, imatges que ens permetin entendre el món. I jo diria que un dels imaginaris més potents i els dels primers que es creen és l'imaginari del fantàstic. L'imaginari del fantàstic seria una mena de, com una esmena a la totalitat. Amb el fantàstic el que ens imaginem és una realitat que no és la quotidiana. És a dir, fem símbols, creem imatges, creem monstres per explicar la nostra realitat, les nostres pors, els desitjos, tot, les nostres aspiracions, però ho fem a partir d'unes imaginacions que no són les quotidianes, les reals, sinó a partir de figures estranyes, de figures que no són les que veiem cada dia. Per tant, aquesta idea del fantàstic com a substrat, com a imaginari, és atemporal, pertany a tota la humanitat i a tots els temps. I és aquest imaginari el que dona lloc a les històries populars de fantasmes desapareguts, a les rondalles, a la mitologia clàssica o a les religions. No? No vull citar Borges i no ho faré, però quan diu que la Bíblia és el millor llibre fantàstic que s'ha escrit mai és perquè, evidentment, és un llibre on surten personatges de la literatura fantàstica, que diem. La diferència és que quan algú es llegeix aquests textos, se'ls creu. És a dir, hi ha un fantàstic religiós o un fantàstic meravellós. No? I això és important. Per què? Diguéssim que tenim aquest fantàstic general humà i després tenim el fantàstic aquest com el defineix Todorov, no? Que en el fons és agafar aquest imaginari i convertir-lo en literatura. En literatura. Per mi la Bíblia no és literatura, ni la mitologia tampoc no és literatura, és una altra cosa, té una funció diferent. En canvi, el fantàstic, aquest dubte sobre la realitat, és literari. Per què? Perquè és ficció. Perquè el lector, quan el llegeix, sap que està llegint una novel·la, un conte, no s'ho creu de manera literal. En canvi, si llegim la Bíblia amb els ulls en què s'ha de llegir, que és com va ser escrita, allò va passar realment. I si llegim l'Odissea, allò va passar també realment. El qui ho escriu perquè allò va passar. Potser no ho hem vist, però els cíclops, les sirenes, tot això existeix realment. En canvi, la literatura, no. La literatura el que llegim és ficció, és un pacte ficcional. Fantàstic és, d'alguna manera, el pacte ficcional entre aquest imaginari humà de base i un estadi una mica més, no vull dir evolucionat, però una mica diferent. Això no vol dir que els autors no creguin en fantasmes. Perucho hi creia en fantasmes. En va veure uns quants, no? I a la seva biblioteca de casa en tenia, sí, perquè t'ho deia, no? Allà ja n'hi ha dos, n'hi ha un que tal, que no sé què, però aquell és sempre... Perucho hi creia en fantasmes. La Mercè Rodoreda segurament també. No sé en quin tipus, no ho puc assegurar tant, la Rodoreda és més d'això, però diria que també. Però això tant és, perquè quan ell escriu, quan aquests escriptors escriuen històries de fantasmes, no t'estan dient això ha passat realment. Encara que puguin creure i que pot passar, etc. T'estan dient llegeix això i entra en un altre món, però entra-hi com a ficció. Llavors, el fantàstic és aquest joc on hi ha aquestes creences ocultes, el dubte de la raó, el dubte epistemològic, etc. Llavors, aquest tipus de literatura, i ara quan veiem Ruïra, doncs explicaré Ruïra una miqueta i veurem com funciona, aquest pas és indestriable de la modernitat. Abans parlàvem d'això de la novel·la realista i tot això. Què ha passat en la literatura catalana? La modernitat s'ha concebut com a realisme i, en canvi, la modernitat és el fantàstic. El fantàstic és la modernitat, és l'entrada en la modernitat. Hi ha un historiador, un crític italià, que és Remo Cesarani, que a mi m'agrada molt, que té un llibre que es diu Il Fantastico, que està traduït al castellà,
que ho explica això. Hi ha un canvi de paradigma, la filosofia romàntica, la cosa dialèctica, una sèrie de revolucions, sobretot al segle XIX, des del XVIII al XIX, que fan que tot canviï, i el fantàstic és l'expressió d'aquest canvi, l'expressió de l'entrada en la modernitat. I diu una cosa molt interessant, aquest senyor, aquest crític, que és que quan es comença a escriure literatura fantàstica, és a dir, literatura de fantasmes, de manera conscient, com a literatura, no és una excepció, sinó que en realitat tota la literatura es fantasticitza. Jo puc mirar-me tota la literatura, i em puc mirar a Zola també, des del punt de vista de la literatura fantàstica. I si no ho fem, hi ha coses que se'ns escapen. A part que els autors fan literatura realista, però fan també literatura fantàstica. No hi ha cap autor realista que sigui bo, no, sigui bo, que no faci també contes fantàstics. I si no els fa, és perquè no és prou bo com a realista. I no citaré noms, però, bueno, en fi, no, nostrats. I això es nota, això es nota. Balzac té contes de fantasmes, d'altres aquí no en fan. Bé, per tant, llavors, sí que és veritat que al segle XIX, que és quan apareix aquest fantàstic com a literatura, doncs la literatura catalana és una literatura doncs, amb problemes d'estructuració. Li costa una mica, no és prou moderna i per tant no és prou fantàstica. Perquè hi ha un conservadorisme de fons. Quin és l'escriptor que podríem considerar pioner? Doncs Jacint Verdaguer. Verdaguer fa l'Atlàntida. L'Atlàntida què és? És mitologia pura. És agafar la mitologia antiga i recrear-la. Però m'interessa més parlar de Canigó. A Canigó, de què va Canigó? No? La reconquesta de Catalunya i després hi ha Gentil que se'n va amb les fades. Se'n va de farra amb les fades, s'oblida dels moros i això és un desastre i s'acaba... Quins són els protagonistes de Canigó? Les fades. Per tant, éssers fantàstics. Però què passa aquí? Que com neix Catalunya? Catalunya neix per Verdaguer quan es fan fora les fades, es fan fora dels Pirineus, quan són foragitades dels Pirineus. Són els monjos, van amb la creu, les fades fugen, les fades dones d'aigua, etc. I llavors neix Catalunya. Ja, des del punt de vista, que ja dic, jo ho estic mirant des del punt de vista del fantàstic, doncs, ostres, és molt fort això. Però a Verdaguer li passa que Verdaguer és molt més bo del que ell es pensava. És a dir, vull dir que ell té una idea al cap, però en realitat és molt més bon escriptor que no pas la idea que té al cap, no? I qui són els autèntics herois de Canigó? Per mi són les fades. A mi fan molta pena les fades aquestes, quan les fan fora es lamenten. No sé, com fortalesa que escala per set bandes l'enemic, nostra muntanya és presa al so d'himnes monàstics i cantúries de 100 campanes al repic. Llavors veus com les pobres fades van sent foragitades de totes les coves, de no sé què, la ramallera antiga, etc. Però es lamenten tant i tan bé que ja es veus que les bones són les fades, de manera inconscient. I després, ara seré una mica dolent, però després les fades li tornen a Verdaguer quan és més gran en forma d'exorcisme. Això, que ja entro en altres temes que no... això. Per tant, no vol dir que no puguem rastrejar Maria de Belllloc, Verdaguer, hi ha tota aquesta aparició del món del fantàstic, però molt, molt, molt en català, molt dominat per un conservadorisme, per la religió, pel catolicisme de fons, que fa que no es pugui desenvolupar d'una manera rica com en altres literatures. El fantàstic planteja una espiritualitat o unes idees que no són les catòliques. Per això l'espiritisme té a veure també amb tot això. Llavors deia les dues tendències de la literatura catalana. I aquestes dues tendències intentaré doncs, que es vegin com a tradició. Una és la que prové del modernisme. És a dir, el modernisme, que és una autèntica revolució mental i un intent de superar tots els límits de la Renaixença, entre els quals aquest, el modernisme català fa una autèntica assimilació del fantàstic com a modernitat. I després hi ha l'altra via, que ja en parlaré, que jo m'he inventat el nom, el David, Roas, que ha fet aquestes coses, no he volgut fer servir el terme neofantàstic, perquè el David ja ens ha ensenyat que no es pot fer servir. Llavors m'han inventat un altre, que dirà que tampoc, és el metafantàstic, però vaja, estic aquí. És a dir, que seria aquest fantàstic, després, aquest fantàstic en el qual ja no... És un fantàstic sobre el fantàstic, és a dir, és un fantàstic que fa conya sobre el fantàstic.
La primera línia, el fantàstic tradicional, és Ruïra. Ruïra és el gran escriptor català del modernista que fa literatura fantàstica amb tota la consciència. Em sembla evidentíssim, no? Però Ruïra no ha estat apreciat per això. Comencen a apreciar-lo perquè s'hi parla dels nens, que s'hi parla del no sé què, que és un terratinent, aquestes coses. A Marines i Boscatges, de l'any 3, ell recopila una sèrie de contes i busca etiquetes. Jo això amb les etiquetes hi crec molt, soc molt ursià en aquest sentit. Quan un escriptor busca una etiqueta és perquè té consciència que està fent alguna cosa diferent, no? Llavors, dintre del Marines i Boscatges, Ruïra agrupa tres contes, ja ho saben, no? No estic parlant de... amb el títol Fantasies. Llavors, Fantasies, fantàstic. Aquí podríem entrar amb el tema de l'assimilació al romanticisme alemany i això, etc, però aquí no ho faré ara, no? Llavors, en aquests tres contes, són tres contes, dos van sobre el mar, sobre la costa de Blanes. El primer és el menys interessant, Les senyoretes del mar, em sembla a mi, no és gaire interessant perquè és la història d'uns nens que s'adormen i llavors del mar sorgeixen unes petites senyoretes del mar que són com petites dones d'aigua, com petites sirenes que van al damunt de, no sé, de llagostins o de no sé què i als nens els hi expliquen les històries del mar, no? Diu, el mar és això, el mar és allò altre. I aquests nens, quan es desperten, apareixen encisats pel mar. És a dir, què fa Ruïra? Personifica un element de la natura, que és el mar, en un ésser fantàstic que transmet la connexió entre l'ésser humà i el mar. No? Aquest és un conte molt rondellístic, tot i que Ruïra és molt conscient que està fent alguna cosa diferent, no? Perquè al darrere els nens tiren de fons un castell, i el descriu de parets negroses i esbadellades, que és un castell gòtic. És un castell gòtic. Per tant, l'escenari és gòtic. És molt més interessant, en canvi, el gran conte La xucladora, que si s'hagués escrit en francès doncs, o en anglès, en qualsevol antologia de la literatura vampírica hi apareixeria. Llavors, La xucladora ja és més interessant perquè primer apareix, és un conte en primera persona. No cal utilitzar la primera persona, és a dir, que el jo, que hi hagi un personatge que expliqui m'ha passat això, m'ha passat allò, per fer fantàstic. Però la primera persona hi ajuda força, perquè justament com que el fantàstic és aquest dubte entre realitat i fantasia, quan algú t'explica alguna cosa, mira, l'altre dia vaig veure un fantasma i tal, dius, home, aquest està sonat, no? I llavors pots mantenir el dubte entre la realitat i la fantasia. I per això la xucladora fa servir aquesta primera persona. El protagonista és un home jove i que té un problema, que és que necessita una dona. Necessita una dona, vull dir, clarament, està davant del mar, el mar li apareix com una realitat sensual i mentre la mira comença a somiar amb la dona. Si aparegués aquí una noia, si aparegués una dona, no sé què, no sé quantos. Fantàstic i erotisme, fantàstic i sexualitat van molt, molt units, ja ho sabem. Quan mira el mar, diu, té la placidesa de les verges pures. Per tant, el mar és com una verge, com una dona verge. I és una placidesa superior, i aquí vaig on a mi m'interessa, a la de, cito, les nines de les rondalles de fades. Per tant, dintre del conte surt la paraula rondalla, que seria l'imaginari aquest bàsic, el primer estrat del fantàstic, l'imaginari tradicional. No? Què fa, per tant, Ruïra aquí? Ruïra, per una banda, et prepara, et presenta un personatge solitari, amb desitjos eròtics inconscients, que a més es troba al costat del mar i que a més comença a fer-se de nit. Cau la nit, no sé què, l'entrada de la nit és entrada també en un món diferent. I en aquest escenari, aquest narrador recorda les rondalles. És a dir, ell es va sugestionant i comença a pensar en els éssers fantàstics. No? Aquella... Per tant, això és el fantàstic. El fantàstic, en el fons, és la rondalla portada a la realitat. És a dir, el món de les rondalles poden ser realitats. Tots hem vist pel·lícules de terror, totes funcionen igual. Llamada perdida, trucada perduda. M'han dit que si et truquen al mòbil, no sé què, al cap d'uns dies et morirà. Oi, et truquen, ostres, es comença a morir la gent. La llegenda urbana esdevé realitat. Malsona el mestre. No, diuen que hi ha un home, una llegenda, un home que apareix a les nits. Això es sap, són contes perquè els nens s'espantin i pum, apareix aquell personatge. Tots els contes i totes les novel·les i les pel·lícules autènticament de terror són molt...
que estan ben fets, comencen així. Comencen amb el fantàstic essencial, que és el món de les rondalles, del terror essencial, que els personatges no es creuen i que de cop i volta irromp en la realitat, o sembla que irrompi en la realitat. I això és el que li passa a aquest personatge, a aquest narrador de Ruïra, perquè mentre està passejant i pensant en les rondalles, se li apareix una banyista, que dius, també una banyista en aquella hora, al mig del mar, tot fosc, dius, això no és normal, no? Però ell ni hi pensa, perquè està obnubilat. Ell el que vol és trobar una dona, i llavors la troba al mig del mar. Una banyista joveneta, guapa, i què fa el personatge? Es dedica a mirar-la. Son bust, no he aclarit mai si ensenya els pits o no aquesta banyista. No, jo diria que sí, però no ho explica, però son bust és d'una hermosura que ni somiada. I llavors Ruïra es fixa en un dels seus elements eròtics. Ruïra li passa com a Verdaguer. És molt catòlic, però és més interessant del que ell es pensa. Llavors, pel fetichisme de Ruïra, l'autèntica part eròtica de la dona, o una de les parts, són les dents. No em digueu per què, i això no hi entraré. Però llavors s'hi fixa en les dents. Diu, no he vist mai resplendir unes dents més blanques entre uns llavis més frescos i vermells. Uns llavis molsudets, en què un hi endevina les dolçors, i el tio es va enfilant, les dolçors d'una fruita madura i fan ganes de mossegar-los. Per tant, vull dir, la cosa se li va de mare. Llavors la noia, clar, se'l va mirant, no sé què, el trasbalsa, llavors li comença a rodar el cap a aquest home, a la dona aquesta. Però llavors s'adona que hi ha un ombra al darrere, que és una vella, una dona anciana, d'ulls de peix, i és la mort d'aigua. Llavors ell retorna en si, i diu, home, no és normal tenir aquí aquesta noia jove, aquí, què és això, què vol dir, no? Llavors se n'adona que són sirenes vampíriques, que és l'autèntica sirena. Les sirenes tradicionals, les que surten a l'Odissea, són vampirs. I els romans també parlen de les sirenes vampíriques i d'altres. Llavors diu, m'abolies al mar per a beure la meva sang i per entregar el meu cos esculat als corrents i llimarols privant-lo de sepultura sagrada. Llavors què fa el protagonista? S'assenya. I llavors les sirenes desapareixen amb un udol. La religió guanya aquí el mite. Per tant, aquí bueno, té l'Odissea al darrere, té el rondallari català. Llavors diu una cosa que és definitiva per mi per explicar aquest pas, aquest fantàstic, que és el pas de la rondalla, el dubte, diguéssim, epistemològic o el dubte modern. Diu, m'ho havien explicat i no ho sabia veure, ni tenint-ho davant dels ulls. M'havien explicat que hi havia sirenes, jo creia que eren rondalles i ara em trobo que m'he trobat sirenes de debò. Això és realisme. La literatura fantàstica és una literatura realista, en realitat. És l'autèntica literatura realista, perquè en un escenari realista et confon la realitat i aquest món de les rondalles. No? L'altre conte, i això ho fa tothom, el famós conte del Hoffman, l'home de sorra, és el mateix. El Sandman, l'home de sorra, és una rondalla. És la història d'aquest home que llença sorra al damunt dels ulls dels nens perquè s'adormin. I això va apareixent cada vegada de manera més envaeix la realitat d'una manera cada cop més evident. Ho fa tothom, ho fan els alemanys, ho fan els francesos, els anglesos, i ho fem nosaltres. Amb què? Amb els nostres mites. Quin mite? Les sirenes. Quin altre mite tenim? La sardana. L'altre conte de fantasies és la vetlla dels morts, que durant les ballades de Tots Sants, i els pagesos... Llavors, què fa la gent per Tots Sants? Comencen a parlar de... Ui, aquí no m'ho vull allargar. Comencen a parlar de contes de la vora del foc, no? I tal. Llavors, hi ha un personatge que diu, el que ara vaig a contar no és pas cap rondalla. Ja ens ho diu. El que ara explicaré no és... És a dir, és molt intel·ligent, Ruïra, sap perfectament el que està fent. No és cap rondalla. Però què farà? Explicarà una rondalla, però una rondalla real. I això és el fantàstic. Aquesta irrupció de la rondalla en el món real. I com ho fa això Ruïra? Doncs ens descriu un personatge de manera realista, el Refila de Navata, i ens diu, era així, era aixà, jo el coneixia, jo també. I a partir d'aquí no. I què li passa a aquest senyor? Que un dia tornant dels ballars de Tots Sants, sent música de sardana, ja ho sabeu, no? En un cementiri, i llavors es troba que hi ha una sèrie d'éssers allà ballant una sardana espectral, amb els plecs de sa roba entatxonats de terra, que amb llur moviment s'anava esllengant i que hi ha un soroll de plovisca. Són morts vivents, són zombis ballant una sardana. Què han de fer els empordanesos? Ballar sardanes, quan són vius i quan són morts. És això? Clar, aquí hi ha una mica de conya, no? Però és la mateixa cosa que fan a fora d'aquí. No? Llavors, Ruïra ho fa tan bé
que llavors, i no només ens diu que el que llegirem no és una rondalla, sinó que ens diu, bueno, això és veritat o és mentida? I com ho fa? Ho fa perquè apareix un, que després d'aquesta aparició, aquest Refila es posa malalt, és normal, encara que no. Es posa malalt, es posa flac, sempre més ja no ha estat mai el mateix. Llavors, els metges, això és la ciència, no?, dictamina que tot això eren fantasies i desvaris. És a dir, que el Refila aquest ja estava sonat, va veure això i encara es va tornar més boig, no? Però, en canvi, els que estan escoltant aquesta història, perquè això és una història que és explicada, que no és una rondalla, es decanten per creure en la veracitat. Tothom s'ho creu. Per tant, tenim dues opinions. La de la ciència, que diu això eren fantasies, i, en canvi, la de la gent que escolta el conte, que diu no, és veritat, aquest home era molt seriós, jo el coneixia, i si diu que va veure uns morts ballant sardanes, els va veure. Ja tens el dubte. L'autor no el resol. Per tant, el lector queda amb aquesta suspensió de la realitat que és el fantàstic. Podríem citar molts altres autors modernistes. Jo citaré el Diego Ruiz, ja que sóc aquí, a Girona, el Diego Ruiz, i citaré només, per demostrar, només com a exemple d'aquest gust dels modernistes pel fantàstic, citaré només un conte, la primera frase d'un conte, és un conte que es titula Una resurrecció a París. I la primera frase jo trobo que és una de les millors que s'han escrit mai, no en català, en català, en xinès i en qualsevol idioma, en rus i en francès, i que Pou o Lugones segur que la signarien, em sembla a mi. És la següent, és impressionant aquesta. Diu, vosaltres penseu que quan els morts són cadàvers per a nosaltres, són cadàvers també per a ells mateixos? Definitiu. Un conte així és definitiu. Perquè et situa en aquest, no? Els morts és un cadàver, però els morts saben que són cadàvers? Esclar, aquí ja t'ha matat. Amb això ja et desarma totes les defenses i ja pot fer el que vulgui l'autor amb tu, no? I això ho fa el Diego Ruiz i altres contes que té, perquè sap perfectament el que està fent. Estan introduint el fantàstic com a dubte epistemològic, modernitat, etc. Les novel·les modernistes, totes les novel·les modernistes, en realitat són novel·les fantàstiques o novel·les gòtiques. Els sots ferèstecs, de què va? D'uns morts vivents. Els buscarols aquells que surten contra mossèn Llàtzer són zombis també ressuscitats, tal qual. Solitud, de Víctor Català. Com funciona estructuralment Solitud de Víctor Català? Com el conte que acabem de llegir de Ruïra, bueno, que acabo de comentar de Ruïra, com els contes aquests, és a dir, què fa? Hi ha un pastor, que sembla que estigui també mig sonat, la veritat és aquesta, aquell home no, està, no hi és tot, que va explicant rondalles. Torna a sortir el tema de la rondalla. Aquí a aquesta dona li va passar això, li va passar... I la Mila, que som nosaltres, que és l'espectador, el lector, diu, sí, aquí potser va haver-hi això i no sap què fer, si aquestes rondalles són veritat, són mentides i el pastor està totalment alienat o si és veritat. I què passa al final a la Solitud? Apareix un dimoni que es diu Ànima, que viola i sotmet la Mila. Per tant, la rondalla es fa realitat a Solitud. És exactament el mateix esquema narratiu que els contes de Ruïra. Per no parlar de tota la escenificació. L'ermita de Solitud fa molta por. És un castell gòtic. És Emily Bronte, és Cims Borrascosos. Allà hi ha portes que xerriquen. Corrents d'aire que no saps d'on van i on venen. Freds sobtats. Tots sabem que si ara jo comencés aquí a treure l'alè i aquí aparegués això és perquè hi ha un fantasma darrere meu. Quan hi ha un fantasma, un ectoplasma, es crea una cambra de fred, que és un dels indicis, no?, de l'ectoplasma, el fred. Doncs a Solitud és continus, aquests freds que no saps què són i no s'expliquen. Hi ha un fantasma terrorífic a Solitud que és Sant Ponç. Sant Ponç apareix sempre com un espectre mig amagat, mig no sé què. I així podríem dir, Solitud és una novel·la purament gòtica. No parlem de Josafat i de Pensi Bertrana i la fineta que és mig vampira i tot el que hi ha allà al darrere i la cosa gòtica, etc. Tal manera que l'Emili Olsina, que ha citat abans, ha parlat del gòtic modernista. I efectivament, el modernisme, les novel·les modernistes, he citat totes les bones. Són novel·les gòtiques, són novel·les relacionades amb el fantàstic. Millor gòtic que fantàstic, segons com, perquè no és un fantàstic explícit, sinó més aviat un fantàstic d'escenografia. Però bé, malgrat tot, jo repeteixo que el qui més, dintre dels modernistes, el qui més té més consciència d'això és Ruïra i bueno, podríem analitzar la seva obra i tot això, però només per acabar amb Ruïra,
al costat de les fantasies, ell té una altra secció, Avenines i Boscatges, que són les impressions. Les impressions té un conte que es diu Avís misteriós, que és un conte sobre les premonicions, allò que veus coses, tal, que és un tema que també tracta la Víctor Català. Pues, clar, es poden fer tota una sèrie de temes, no?, que van apareixent. I en té un altre que es diu La Basarda, que és un conte magnífic. A més, fa servir aquesta paraula basarda, que és una paraula que només té el català i, per tant, està fent com els romàntics alemanys, buscant aquestes paraules pròpies per explicar tot això. La Basarda és un conte celta, és sobre la por al bosc. El bosc de nit fa por, perquè allà hi ha esprits, hi ha coses, són les llegendes celtes. Llavors parla de la sugestió de poders supersensibles que ens pertorben i ens esborronen. Per tant, la consciència de Ruïra és tal que fa servir la paraula fantasies pels contes en els quals apareixen els éssers de les rondalles i fa servir l'etiqueta impressions per parlar de la sugestió, en la qual no apareix pròpiament l'ésser fantàstic, sinó només la possible aparició d'aquest ésser fantàstic. He dit que aquí hi ha una línia, i d'hereus de Ruïra n'hi ha molts, i jo en citaré tres: Joan Santamaria, Josep Maria Miquel i Vergés i Mercè Rodoreda. Tots aquests autors fan obra fantàstica i tots el fan d'alguna manera en el mateix sentit del fantàstic modernista. Joan Santamaria, que és un autor lleidatà, l'any 1915 publica un llibre amb el títol Narracions extraordinàries. Fa el mateix que Ruïra, busca una etiqueta per marcar el que està dient. Si hi ha etiqueta, hi ha consciència de gènere. És claríssim. Extraordinàries ve de la traducció, quan Baudelaire tradueix Edgar Allan Poe, fa servir extraordinaire i per tant passa aquí. Abans és veritat que el 1905 Caneta i Vidal havia publicat Narracions estranyes. Vull dir, hi ha més gent que està intentant trobar això. Aquestes narracions extraordinàries de Joan Santamaria tenen dues sèries, una al 15, una al 19, una al 21 i una reedició al 38. Què vol dir això? Que és un llibre d'èxit. Són llibres d'èxit. La gent se'ls compra, se'ls llegeix i ell ho diu: estic content, he venut llibres. Això està bé per un escriptor, he venut llibres. Perquè a l'època no es venien llibres. Uller venia 500 llibres, 200, quan hi anava molt bé, 150, canvi aquest, en ven més. Deu arribar a 1.000, 2.000, potser 3.000, és a dir, en ven, perquè a la gent li agrada llegir aquestes coses. No? Llavors, Santamaria, la gràcia que té és que és un exemple de com aquest gòtic o aquest fantàstic modernista evoluciona cap a temes més escabrosos. És a dir, es va fent cada cop més tancat. Hi ha un conte que es titula La tia. Citaré uns quants contes on surten ties. Ties carnals, vull dir, no noies ni dones, sinó ties, la tia i el tiet. La tia, perquè la tia és un personatge que funciona molt bé, justament perquè hi ha tot aquest rerefons eròtic al darrere, que hi ha sempre darrere del fantàstic. La tia, no sé si te'n recordes, la publica el número a la segona sèrie l'any 19, i és un conte impressionant. O sigui, hi ha la tia i dos nebots. Per tant, ja tenim un triangle, no? I un dels nebots diu: és que la tia aquesta es porta molts pocs anys, per tant, la tia és guapa, i ho diu, és una dona guapa, vistent, aparent. Aquesta dona, la meva tia, està enamorada de mi, pensa el narrador. Però bueno, la dona aquesta, no arriba mai res, però hi ha tota aquesta insinuació. Aquesta dona li agafa una mena d'un atac, no sé què, em sembla que és una infecció, i es mor. Es mor, molt bé. Llavors, a partir d'aquí, jo reconstrueixo el conte. Això es descobreix al final, però què passa en aquest conte? Resulta que el que està enamorat de la tia és l'altre nebot. I què fa aquest home? Quan la tia mor, això és una mica, em perdonaran, però viola el cadàver de la tia. Llavors, és un conte, és gore total, O sigui, és un conte, és Reanimator, Viola el, perquè és molt pitjor, Això és una tonteria. Viola el cadàver de la tia. La dona, que és morta, s'emprenya i llavors mata el seu violador. Mata el seu violador. Llavors hi ha com és una barreja entre novel·la fantàstica i novel·la de misteri, no? Perquè qui ha mort aquest home? És la cambra tancada. Hi ha una morta i un mort. Com pot ser que aquest home s'hagi mort? No? Perquè l'ha matat la morta, no? Dius, ostres, quina explicació. Però no s'acaba aquí la cosa. Resulta que el cadàver queda embarassat. És agafar aquest gòtic, aquest fantàstic modernista i portar-ho, però està bé, Vull dir, està bé. Vull dir que no fa riure. Quan el llegeixes dius, mare meva. Queda embarassat i al cap de 9 mesos dona llum un nen.
I aquest nen neix sa, però és una mort a qui ha infantat el nen. Neix sa, però al cap de 3 hores mor, amb el número 3, tota la cosa, i així s'acaba el conte, no? Clar, és un conte, doncs, ja dic, de pel·lícula, jo el trobo és impressionant, perquè és, i en té més, d'aquesta mena. Per tant, què fa aquí Santa Maria? Està seguint l'evolució del fantàstic a nivell internacional. És a dir, està portant el fantàstic cap a un món cada vegada més material. És el mateix que fa el Lovecraft amb el Poe. És a dir, els fantasmes, els morts, són cada vegada més nosaltres i es va relacionant més amb la carnalitat. Aquest mort és un mort, això que viu, que infanta, és un monstre. És un monstre autèntic, però a través de la carnalitat. Vull dir que es veu molt, no?, com segueix tot això. L'evolució general del fantàstic. Bé, no em vull allargar. Si aquest s'ha de reeditar. Jo sé que els de les males herbes volen reeditar el Joan Santamaria i esperem que ho facin. Té altres contes també molt, molt, molt bons. Aquest gust pel macabre el trobem amb altres narradors. És aquesta evolució, doncs, Domènec Guansé i d'altres. I cito Miquel i Vergés, una novel·la que és Un deliri de mar, que es diu L'Eixut. Es deia L'Eixut i després es va titular Un deliri de mar, que és una novel·la que ell escriu a l'exili, que és una novel·la sobre la devastació de la guerra, encara que se li acut abans la devastació de la guerra. I aquí també hi ha un personatge, que és un protagonista, que es troba malalt, per tant, que no sabem si és boig, és a dir, si té una visió al·lucinada de la realitat, i aquest personatge el que fa és un dia despertar-se, no sabem de quin somni, i veure que el mar Mediterrani, Miquel i Vergés és d'Arenys de Mar, per tant, que és el mar que té al davant, és el mar que ha permès tota la riquesa de la costa al segle XVIII, doncs aquest mar s'ha convertit en un eixut, ja no hi ha aigua, ja no hi ha aigua. I aquest personatge, en lloc d'anar pels camins del mar, que són els camins de la riquesa, va pels camins d'un eixut, que són els camins de la devastació. I aquí es troben personatges autènticament terribles, des d'aquest punt de vista. Es troba amb uns pirates, que són pirates del Carib total, que hi ha un capità, que és el capità d'Otres, que el capità d'Otres és mig esquelet, és pirates del Carib, és mig esquelet, mig no sé què, són arquetips, això, que en aquests moments es difonen. I aquest capità d'Otres, que és un esquelet però alhora també és un home, se sent atret eròticament per una tal Rosalia, que és l'amor secret del protagonista, i per tant tens un altre triangle, la noia, el protagonista i el pirata esquelètic. Llavors, a partir d'aquí va fent tot això. És una novel·la magnífica. T'ho passes molt bé. Estan en aquests temes. Està molt ben escrita. Molt ben escrita. Llavors, ara, per acabar-ho de reblar, tot això, per què ve de Ruïra, això? I tant. Perquè Ruïra té una casa d'estiueig a Arenys de Mar. I allà parla amb els escriptors, amb l'Espriu, amb d'altres, Miquel i Vergés. I Miquel i Vergés li explica aquesta història a Ruïra abans. Per tant, això és una mica abans de la guerra. Li explica. Tinc una fantasia al cap. Esclar, Un deliri de mar és una fantasia dels marines i buscatges convertida en novel·la. I a Ruïra li encanta. O això diu el Miquel i Vergés. No ho sabem si li encanta, però Miquel i Vergés, quan es defensa, diu que a Ruïra li agradava. Llavors, Miquel i Vergés fa el que Ruïra no pot fer. Ruïra no pot fer novel·les i ho intenta, de fer novel·les fantàstiques. Un deliri de mar és una fantasia de Ruïra convertida en novel·la i funciona com a tal novel·la. Per tant, la tradició existeix, per no parlar de Mercè Rodoreda, del qual no m'hi agregaré gaire, perquè si no podré arribar a la segona part. Quan a Rodoreda li fan entrevistes, l'any 79, al Teleexpress, diu: de sempre m'han agradat els escriptors de la mena de Poe, Mayhem, Lovecraft, i cada vegada m'agraden més. El qüestionari Proust, que contesta l'any 79 també, entre els seus escriptors preferits hi ha Poe i Lovecraft, Poe i Lovecraft, I entre els catalans cita Pla, deixem-ho estar Pla, i Ruïra. Per tant, cita sempre Ruïra. El pròleg a Mirall Trencat, ella explica tots els refons de literatura mítica que fa servir per Mirall Trencat. Les metamorfosis d'Ovidi, la figura de l'Àngel de la Guarda, Kafka, surten fantasmes, a Mirall Trencat surten fantasmes, una novel·la realista, però surten fantasmes, el fantasma de la Maria. A l'any 81, a Rodoreda s'inventa una etiqueta, ja dic que les etiquetes són importants. El fantasma de la Maria ja és una fugida una mica cap a, diguem-ne, la realitat fantàstica. Realitat fantàstica, magnífica etiqueta. Gòtic modernista, fantasies, impressions, realitat fantàstica. És la mateixa idea expressada en diferents moments. És clar que aquí hi ha un altre tema,
o Sebastià, tu saps més bé que jo perquè t'has dedicat a estudiar tot el tema de la irrupció de la cultura de masses, del cinema, de, tot això, perquè quan parlem d'aquesta tradició hem de tenir en compte que els escriptors llegeixen, no només els catalans, és clar, sinó tots, i miren pel·lícules, i per tant també la Rodoreda parla del cinema, molta part del fantàstic la Rodoreda ve del cinema, ve també del García Márquez, és a dir, a tot, ella va assimilant-ho tot, però bé, la realitat fantàstica surt Ruïra, ella sempre que pot parla també de Ruïra. Fixem-nos, a més, és que a més el fantàstic te'l trobes en obres aparentment molt realistes, a la plaça del Diamant. La plaça del Diamant és un descens als inferns, és un personatge que mor i reneix. O sigui, perquè la Colometa és, arriba al final el fet, a la cosa terrible de voler matar els seus fills. Quan decideix matar els seus fills, quan compra el verí, no recordo quin és, ella ja és en l'infern. I quan és a l'infern, abans de matar els seus fills, que al final no ho fa, entra en una església. I en aquesta església té una visió. Apareixen unes boletes feridores que la van travessant. Aquestes boletes feridores vermelles, que són les ànimes dels morts, però que són també el desig de la vida, el desig sexual també, aquestes boletes d'on venen? Venen de solitud. La Mila també té un somni premonitori, en el qual somia que el Sant Ponç, que és un sant andrògin i violador, li llença unes boletes vermelles en una ferida oberta, que és el sexe femení. És claríssim, Això és, solitud és un somni eròtic, és com una altra volta de rosca i tot això. Per tant, quan la Mercè Rodoreda fa la plaça del Diamant, agafa un element fantàstic o relacionat amb el fantàstic i el treu de solitud. Per tant, continuem estant dintre de la mateixa tradició del gòtic modernista. La gran novel·la d'aquest tipus, bueno, quanta guerra, és una novel·la lul·liana i aquí ens aniríem a altres llocs, és La mort i la primavera. La mort i la primavera, bueno, s'ha de llegir. Val la pena aprendre català per llegir La mort i la primavera. Jo sempre ho dic. O sigui, allò és poesia pura. La mort i la primavera és la mateixa història, sempre expliquen la mateixa història. Tots els escriptors normalment tendeixen a explicar sempre la mateixa història de maneres diferents. També és un mort, és a dir, és un poble on la vida, la mort, s'apareixen barrejats, la tristor de la vida. Qui ens explica la història de la mort i la primavera? Un protagonista que és mort, ens ho explica des de la mort. Una mica com el Pedro Páramo. Pedro Páramo és un llibre molt que llegeix Carné i Carné el fa llegir als catalans quan no és gens conegut, quan és l'exili. Però és que totes les novel·les de Rodoreda són el mateix. Si agafem Jardí vora el mar, el jardiner que explica la història també és un mort. A ell se li ha mort la seva dona. I viu en el jardí, que és un lloc, que és una mena de locus, diguéssim, de lloc, diguéssim, metafísic, i ell ja és mort. Ell observa la vida dels altres perquè l'observa amb els ulls de la mort en vida. Però és que la Colometa, també repeteixo, la Colometa que explica la història de la plaça del Diamant també és una morta ressuscitada. Per tant, és el que deia jo abans, que la literatura realista, aparentment realista, és també, o es pot mirar també com a literatura fantàstica. Bé, això se'm va ficar al nas. L'altre, no sé com anem de temps, només he fet un corrent, en tenim molt poc. Però tu has explicat moltes coses, també m'agafaré un quart d'hora més. M'has robat 15 minuts, me'ls agafaré. L'altre és el metafantàstic, és a dir, aquesta mena de recreació del fantàstic. Hi ha unes teories estranyes sobre els catalans, que això, per exemple, Ferrater Mora i d'altres, que sembla que els catalans no puguem escriure ni ens agradi la literatura fantàstica. Això ja m'ho he trobat. Sí, Ferrater Mora parla de la ironia, parla del tocar de peus a terra, tots aquests tòpics absurds sobre la manera de ser dels catalans, com si hi hagués una manera de ser dels pobles o de ningú, i molts autors o alguns es pregunten però els catalans es poden parlar de monstres, ja n'hem parlat, no? Però et trobes que el Guillem Díaz Plaja l'any 62 fa un llibre que és Viatge a l'Atlàntida i retorna a Ítaca, que és un llibre magnífic, on parla de Verdaguer, dels monstres, però diu, però els catalans després no fem monstres perquè tenim massa seny, tenim massa coses d'aquestes. Bé,
La manera correcta de mirar, bueno, a part d'aquestes bestieses sobre la manera de ser de la gent i dels pobles, però la manera correcta, en la meva opinió, la manera correcta de mirar-se això és que els catalans han parlat de monstres també des de l'humor. Des de l'humor. Aquí hi ha un debat acadèmic molt interessant sempre, no?, sobre si l'humor i el fantàstic es poden relacionar, si l'humor mata o no el fantàstic. Jo crec que no el mata gens. Al contrari, i una de les grans tradicions del fantàstic català, com la d'altres pobles, el Xapec i d'altres, dels txecs i els centroeuropeus, els hongaresos també van per aquí moltes vegades, és aquesta barreja entre humor i fantàstic. I aquí citaré un conte, que jo sempre que parlo d'aquests temes cito, que és un conte de Josep Carner, que es titula L'objecte màgic, que és un conte extraordinari, que ell va publicar a La Veu de Catalunya l'any 1918. O sigui, mentre Joan Santamaria anava a publicar les narracions extraordinàries, Carner fa una operació totalment diferent. En aquest conte, és un conte molt breu, com en tots els de Carner, ens trobem un personatge, un protagonista, que parla en primera persona un altre cop, per tant, ens trobem en aquest món de no sabem exactament per on anem, si el que ens explica és veritat, i aquest home fa una cosa, té un amic, que és un amic que li cau molt malament. Li cau molt malament perquè és un amic esnob, perquè es pentina el bigoti amb un raspallet, diu aquest home no, que ho ve. Llavors, li compra una escultura per fotre'l, i li compra, es tractava, diu, d'una, diguem-ne, escultura que representava una gitana alçant una pandereta. La imatge era de guix i pintada amb tonalitats brunes, verdes, vermelles i daurades, o sigui, és horrible, és una cosa, li compra la cosa més lletja que troba, em va semblar la cosa més horrible que hi havia en aquella botiga de la Rambla. O sigui, la Rambla ja aleshores era el centre del kitsch, no?, barceloní. Regala l'estatueta, diu, t'he comprat una cosa i tal, no? T'agrada? Sí, no sé què. Bé. Llavors, què li passa a aquest senyor? Que cada vegada l'estatueta li va tornant. No se'n pot desfer. Li ha caigut al damunt una maledicció gitana. Perquè, clar, és una gitana, l'estatueta. Per tant, les malediccions gitanes, que són rondalles, no sé què, es fa en realitat amb una gitana que no és una gitana autèntica, i aquí ve tota la ironia, sinó que és una gitana de guix. No? Al cap de pocs mesos jo vaig concórrer a uns Jocs Florals que es celebraven a Collsacabra, l'any 18, amb un treball acurat, ple d'estadística, sobre l'aprofitament de la força hidràulica de les guilleries. Si tu guanyes uns Jocs Florals amb un treball sobre les guilleries i la força hidràulica, et mereixes que et passi una desgràcia. No? I la desgràcia és, vaig tenir la satisfacció d'ésser premiat. Al cap d'una setmana de la celebració de la festa vaig rebre el premi ofert per un exdiputat provincial. El premi no era altre que la gitana de la qual jo havia fet present a en Jaume Fontanilles i Quadrenc, que és aquest amic que ell odia. Però aquesta gitana no només se li apareix o li va apareixent, sinó que cada cop és més terrorífica. És un xuqui, És el ninot diabòlic, és la gitana diabòlica. Perquè diu, hom la veia lleugerament escarbotada. Ja comença, no?, a fer cosa, no? Però la blancor esclatant del guix havia estat mitigada per l'aplicació d'una substància fluida i apegalosa de color groguenc. Afortunadament, per aquells dies ens canviàvem de casa i vaig poder deixar la gitana dins el rebost. Al cap de 6 mesos vaig treure la mateixa gitana en una tòmbola. I així va apareixent. Clar, et pixes de riure. Fa molta gràcia, perquè van apareixent aquestes coses. Cada cop que apareix la gitana és més horrible. És més horrible. Llavors, l'intenta regalar a una tia, també les ties van sortint en tots els contes que diré, a una tia de la família rica, diu, no sé què, li regala la gitana, però quan la tia els deshereta, li torna a enviar la gitana, no? I cada cop és pitjor, és pitjor. Vol tenir un nen perquè trenqui la gitana, etc. Fins i tot li arriben a posar una bombeta a la gitana, quan li arriba ja a l'últim moment és tot escarbotada, lletja, amb la bombeta. Llavors, el conte acaba que arriba el dia del sant del protagonista i diu, d'això fa poquíssim temps, però demà és el meu sant i ja sé el que passarà. Demà és el meu sant i algú em regalarà aquesta maledicció gitana que tinc al damunt. Diu, és a dir, passarà o no passarà? Perquè penso estar-me a la porta de l'escala amb un revòlver als dits. I així s'acaba el conte. O sigui que el pas següent serà que aquell home començarà a disparar sobre la gitana i sobre qui li porti la gitana. És fantàstic, no? D'aquí, és veritat el que llegim? Tot és un deliri del protagonista? Bueno, jo crec que continua sent un conte fantàstic, però passat per l'humor i passat per tota aquesta conya al voltant de la maledicció gitana com a llegenda urbana o rural. D'aquí parteix Pere Calders. Pere Calders és això mateix, així com
els que he citat abans, veus que amplien Ruïra, pel que fa al fantàstic i altres coses, Calders el que fa és seguir la tradició carneriana. També la de Rossinyol. Calders és un lector i continuador de Rossinyol, autor d'autèntiques meravelles sobre els temes misteriosos o paracientífics. Citaré l'escudellòmetro, perquè és sobre això, sobre com fer escudella de manera universal, que se n'en fot, se n'en riu, etc. Calders ha llegit tot això, tots aquests modernistes, però també ha llegit molt Carné. Llavors, què fa Calders? Calders fa una autèntica subversió, com han dit els estudiosos, la Carme Gregori i d'altres, dels tòpics del fantàstic. Pots estudiar tota l'obra de Pere Calders agafant els diferents personatges. I surt tothom. Fades, sirenes, el meravellós cristià, que seria, o sigui, totes les rondalles hi surten. El Papa Noel, i surt també tot el món de la ciència-ficció. Viatges en el temps, viatges per l'espai, extraterrestres, la distopia, etc. Què fa Calders? Fa el mateix que fan tots els autors del fantàstic, és a dir, agafa rondalles i les relaciona amb la realitat. La diferència és que Calders, quan agafa les rondalles, no agafa rondalles, diguéssim, populars, sinó que agafa rondalles ja cultes, agafa ja contes fantàstics i fa el tercer grau. Per tant, tenim rondalles, el fantàstic que agafa les rondalles i les transporta a la realitat, i el tercer grau, o el metafantàstic, que agafa tot això i ho porta al comentari, a la ironia, a la recreació. Com passa amb la, i el cinema, etc. Si em deixes 5 minutets més, això. Citaré un conte, un dels meus contes preferits de Calders, que és d'Invasió Subtil i altres contes, que és un conte sobre vampirs, que es titula Vinc per donar fe. És un títol boníssim. O sigui, vinc per donar fe que ha existit un vampir, no? Aquest conte l'havia publicat, surt aquí l'any 78, a Invasió Subtil i altres contes, és la meva, això, que llegíem quan érem joves, però abans l'havia publicat en una obra col·lectiva, que és el Llibre de tothom, l'any 1965. En la primera edició del conte no es titula Vinc per donar fe, es titula Vampirs silvestres. És molt bo. Vampirs silvestres. Per què? De què s'estan rient aquí Calders? Està fent conya amb la literatura de tradició ruralista catalana. On són els vampirs? Els silvestres. Per què? Són els pagesos, la gent del poble, que són els animals, i els hi pot passar qualsevol cosa. És aquesta, agafa aquesta idea que ve dels drames rurals i agafa un drama rural amb un vampir pel mig. Llavors, aquí és un conte, doncs, sobre una al·lucinació col·lectiva. És un conte en el qual, quan van dir-me que al poble hi havia un vampir, vaig preocupar-me de seguida per la meva cosina Amèlia. Perdoneu, no és una tia aquí, és una cosina, però és el mateix. Ella, és la mateixa idea, ella era una dona predestinada, tot això no sabem si és veritat o és mentida. Calders és un dels exemples claríssims del que en teoria de literatura s'anomena narrador no fiable. Surten narradors que tu no et pots creure res, no tens per què creure res del que et diu. Ella era una dona predestinada que agafava totes les passes i quan perdia l'equilibri es produïa unes fractures complicades, veient-se-la sovint enguixada, maldant per fer vida normal enmig del sofriment. Per tant, el narrador diu, aquesta dona pobreta com pateix? Però no sabem si pateix o no pateix. Llavors, bé, arriba un moment que es troba la cosina Amèlia i se la troben morta o estesa al mig de la sala d'estar o del menjador. I llavors tothom diu, home, és que s'ha mort perquè l'ha mossegada el vampir. Està tan pàl·lida i tan blanca que aquesta dona l'ha mossegada un vampir. Llavors, quan tens un vampir pel mig, què fas? Doncs és un problema, perquè no el pots enterrar. I llavors apareix un nen que és el més llegit de la casa, és a dir, el que ha vist més, llegit més llibres sobre Dràcula i el que ha vist més pel·lícules segurament, que el gran, que és molt estudiós, no? Diu, la manera d'acabar amb els vampirs, que no sabeu res, no? Afirmar, és clavar-los una estaca ben punxeguda al pit i per lligar-ho, és a dir, per acabar-los de matar, tallar-los el cap. Són dos passos. Diu, perquè s'entretinguessin, vaig donar-los un ganivet i la pota d'una cadira esvinçada encomanant-los que hi fessin punta, no? I mentre s'ocupaven aquestes feines, llavors, la discussió és a dir, a tota aquesta gent, ningú en el conte posa en dubte que hi ha un vampir, perquè hi ha altra gent que també s'ha mort de maneres circumstàncies tal, i que cal fer alguna cosa amb la tia Amèlia. Llavors, la discussió no és sobre això, la discussió és sobre qui clava l'estaca al vampir, perquè, esclar, no és tan fàcil clavar-hi l'estaca a la cosina Amèlia, de cos present, i sobretot qui li talla el cap.
Això és el que els fa més cosa, perquè l'estaca mira, però tallar-li el cap ja ho troben excessiu, no? I al final, bueno, ho fan tot, eh? Però hi ha un problema que és que quan agafen l'estaca i la desinfecten, li posen perquè no... Llavors li claven l'estaca i al moment de clavar-li l'estaca el cos fa un sotrac, es mou, tacam. Llavors, clar, els vampirs també fan un petit, però diuen, a veure si era viva, ens agafa el dubte, no? Però ja ho han fet, ja l'han matada, el cap em sembla que no li tallen, això, i l'acaben enterrant, el metge diu, sí, sí, ja està morta, ben morta, tothom diu, fora, no? Però llavors apareix un periodista de Barcelona, bé, el de ciutat, el Chicharello de ciutat, i fa un reportatge sobre això que ha passat en aquest poble, què passa en aquest poble, vampirs, no sé què. I llavors comença a dir, això que he fet, esteu tots sonats, no? Diu, aquesta devia ser la fi del vampir, diu, perquè no tornar a causar molèsties, i no se n'hauria parlat més, de no ser per un periodista de Barcelona, a la primera edició no és un periodista, és estudiant de Relacions Públiques, però igual, aquesta de Barcelona, que vingui al poble per fer-ne un reportatge, embolicar una cosa tan diàfana com la que acabo d'explicar, és diàfana, diu, parlant amb les comares, preguntant, escatint, sense ni tan sols respectar el dolor de les famílies perjudicades, inventant novel·les, això és boníssim, perquè el que s'inventa novel·les és el periodista i no aquest poble que ha començat a matar, a veure, vampirs, no? Inventant novel·les, prescindint del mal que feia. Segons ell, el noi del Flaquer i la noia mig baldada, que és altres que han mort, diu, havien mort per deficiències de la nutrició i la meva cosina es desmaiava amb freqüència. Amb els altres em guardaré prou de ficar-m'hi. Però allò de l'Amèlia era calumniós. El noi Flaquer és igual, no? En tota la seva vida, i ja passava dels 40, només s'havia desmaiat 3 o 4 vegades per la seva mania d'encotillar-se. Hi ha gent que parloteja i el mal que sembra queda. Si jo fos aprensiu, tindria el rosec d'haver-me carregat l'Amèlia, que és el que ha fet, eh? Jo, que l'estimava com a una germana. I acaba així. Per tant, en aquest conte, és un conte, bueno, que tot el conte és una paròdia de les novel·les i de les pel·lícules de vampirs. Però, igual com fa Carné, no deixa de ser un conte fantàstic. Hi ha els mateixos ingredients, el metafantàstic és una forma del fantàstic. Hi ha el dubte, no sabem si és veritat o és mentida, però jo diria que és una forma del fantàstic molt més terrible. A través de l'humor és molt més terrible. Perquè tu amb Ruïra t'hi pots identificar amb el personatge. I mira, tal, no sé què, les senyoretes del mar... Però és que aquí, a veure, què decideixes? Que aquest home és boig? Que tot el poble són bojos? Llavors, que has llegit un conte sobre gent que està absolutament sonada? O et creus que efectivament la cosina Amèlia era un vampir? Però és que aquest personatge surt com un ximple aquí. Llavors, si tu t'ho creus, és que ets tan ximple com per creure en els vampirs. T'ho està dient el Pere Calders, que és un autor terrible i corrosiu, eh? No té res a veure amb la literatura infantil ni juvenil, el Calders. T'ho està dient, per tant, tu et quedes amb un pam de nas. No saps, no pots triar absolutament res, ni identificar-t'hi ni rebutjar-ho, perquè malgrat tot tu vas veient que allà al darrere hi ha coses, no? I el metafantàstic, quan funciona bé, com en aquest cas, és una arma de destrucció massiva de la ment. I l'altre, i ja vaig acabant, eh? L'altre, però podria citar més, és Perucho. Joan Perucho és el mateix, és l'altre gran creador d'aquest tipus de fantàstic, que el que fa Perucho és un fantàstic sobre els llibres, és un fantàstic llibresc. Ell té un conte que és de l'any 56 que es titula Amb la tècnica de Lovecraft, que és la primera vegada que apareix a la literatura catalana i a qualsevol literatura peninsular la paraula Lovecraft, el nom de Lovecraft, no? Perucho se l'ha llegit en francès i li agrada i fa un conte, però no fa un conte lovecraftià només, fa un conte amb la tècnica de Lovecraft. Per tant, imitant Lovecraft, per tant, és un fantàstic llibresc d'imitació, és un metafantàstic que parla del fantàstic. Podria parlar del llibre de cavalleries, de les històries naturals, on passa tot això, però en canvi, si daré un llibre, ja acabo, eh? Si daré un llibre que és més desconegut, que es titula Teoria de Catalunya, del 1985. I llavors el cito per tot això de les teories de Catalunya. Jo crec que aquí, quan Perucho el fa, té al cap totes les formes de la vida catalana, tots aquests assajos que durant la postguerra han intentat d'alguna manera conservar la catalanitat, la idea de catalanitat, a través d'uns principis estructuradors, que normalment és la tradició, la continuïtat, la ironia, etc. Llavors Perucho se n'en riu de tot això amb aquest llibre Teoria de Catalunya, que és de l'any 85, però publicat, em sembla. Llavors aquest llibre és una mena de cosmologia on parla de tot el que és Catalunya,
de la terra, de l'agricultura, de la llengua, dels sants, de la màgia, de la zoologia fantàstica. Això fa molt bé, perquè en el llibre surten tant gallines, les gallines normals, com surten personatges com el Bernabó o el Papa Eraire i d'altres que no han existit mai en principi. Però que això a Perucho és absolutament igual. Quan surten les gallines, què fa Perucho? No et parla de les gallines, et parla de les cançons que han parlat de les gallines. Per tant, les gallines són personatges literaris de les cançons. N'hi ha, d'aquestes que són mentida, n'hi ha, de cançons sobre gallines, cançons o poemes. I quan et parla del Bernabó, de què et parla? De les cançons o de les llegendes que parlen d'aquest personatge fantàstic. Per tant, quina diferència hi ha entre una gallina i un Bernabó? Per Perucho, cap ni una. Tots dos són personatges fantàstics. O tots dos són personatges reals. Perquè són personatges que han passat per la literatura. I així és com funciona el metafantàstic, diguéssim, de Perucho. La literatura és el lloc de la citació. Quan comença a parlar dels animals, un diu, una teoria de Catalunya diu la zoologia catalana. Semblaria que començarà a parlar, quins són els animals més típics que trobem a Catalunya? Les cabres, les ovelles, no sé què. No, comença parlant d'un senyor, d'un jesuïta, que és Mateu Aymerich, que té un llibre o una reflexió sobre l'ànima i els instints dels animals. Comença a parlar dels animals i de l'ànima dels animals. Però per què parla de l'ànima? Perquè hi ha algú que ja n'ha parlat. Per tant, l'ànima dels animals existeix, i tant, en la literatura, com les gallines també existeixen en la literatura. I aquesta és la seva operació molt irònica, molt irònica, és diferent de la de Caldés, però és un metafantàstic, no és a ser fantàstic, però amb aquesta mena de supressió de plans. I això ho fa en molts altres llibres que a mi són els meus preferits, La botànica oculta, Els balnearis, Mostruari fantàstic o Guia per a petits animals feliços. Bé, ja per acabar, jo he intentat demostrar això, no? Que hi ha aquestes dues línies, em sembla, podem discutir, n'hi ha d'altres, podríem parlar de Pedrolo i del irrealisme simbòlic de Pedrolo, que sempre té una categorització social. Pedrolo, per mi, és més ciència-ficció que fantàstic, aquí entraríem ja en discussió una mica. O Sarsenedes, que s'acosta al surrealisme, podria citar, fixeu-vos que tots els que he citat són grans noms, un potser no gaire conegut, però he volgut citar autors centrals del cànon català. Podria haver citat Espriu, no ho he fet perquè estic cansat de parlar-ne, perquè porto un any fent-ho, però podria haver parlat d'Espriu i de Letizia, que és un conte de Poe, s'ha de dir Poe, un conte de Poe sense Poe ni por, que és una recreació paròdica de la Ligeia i de tots els contes de Gran Poe. Espriu és un lector de literatura fantàstica, li agrada molt Lovecraft, fa sortir el Pickwick en una prosa de les roques i el mar blau, el pintor, deia que el miscatònic de Lovecraft era com la seva cinera, vull dir que és un senyor que també el podríem analitzar des d'aquest punt de vista. Ja per acabar, ara sí, si venim més cap aquí, veiem que els autors postmoderns, la paraula és molt perillosa, ja ho sé, com Quim Monzó, Sergi Pàmies, Vicenç Pagès, segueixen, en el fons, aquesta línia del metafantàstic. De fet, Caldés i Perucho també van ser llegits com a autors postmoderns i tenen bastanta relació. Hi ha una tradició catalana, però també hi ha la tradició sud-americana. Esclar, quan parlem de Monzó i Pàmies, ells no es llegeixen només Caldés o Trabal o aquests, sinó que el que es llegeixen sobretot és Cortázar. L'ús del fantàstic en Monzó és molt Cortázar, o Bioy Casares, o Monterroso, o això. Però per mi aquests autors, diguéssim, dels 80, dels 90, segueixen la tradició del metafantàstic, encara que amb altres formes, una mica més de suspensió de la relació entre realitat i fantasia, però la segueixen. Autors més recents, o que han escrit més recents, com el Marc Pastor, l'Albert Sánchez Pinyol, que és aquí, ara em dirà que no, Carles Valla, que no ha pogut venir, tu mateix, és l'autor d'una novel·la mítica, El cogombre sideral, o d'una altra novel·la també, Mugrons de Titanic, tot això, o també Els imparables, Sebastià Alsamora, l'Héctor Bofill i d'altres, jo crec que ens situen en l'última evolució del nostre fantàstic, que, per exemple, Marc Pastor fa una literatura, i ell ho diu, molt híbrida, no? Ell parla sempre de l'hibridisme de gèneres. Quan agafes un llibre d'aquests autors que he citat, però també del Marc Pastor, tu el que et trobes allà és un fantàstic on apareix tot, el cinema, les pel·lícules, etc. Per una banda, i Marc Pastor, en una entrevista que li van fer fa molt poc, diu, m'he llegit molt atentament, o m'agrada molt, Perucho i Pedrolo. A mi això m'omple
d'alegria, perquè jo sóc un historiador de la literatura i, per tant, el que m'agrada és encasellar els autors i relacionar-los i això. I que el Marc Pastor digui que s'ha llegit Perucho i Pedrolo, doncs dic, mira, ja està, ja et tinc, no? No ho hauries d'haver dit, pam, t'he enganxat. Per tant, continuem amb aquesta tradició que és també metafantàstica en el fons. És una literatura que és bastant nova, és postmoderna, sens dubte, em sembla a mi, és metafantàstica, però també hi ha un retorn als orígens del fantàstic, jo crec, de recuperar el fantàstic del XIX, que, en fi, ens donaria molt per xerrar i per especular. Jo crec que aquí ho podreu fer amb els autors que vindran i que llegiran els seus contes. I és una literatura apassionant i és aquesta última evolució del nostre fantàstic, que és l'evolució del fantàstic en general, perquè és la modernitat, l'anem seguint a través d'aquests autors. I ja, Canyo, moltes gràcies. Disculpeu si m'he allargat. Gràcies. Moltes mercès per la vostra assistència. Suposo, doncs, que espero que hàgiu xalat tant com ho he fet jo des d'aquest costat de la taula. I bé, doncs ja sabeu que demà tornem a tenir una trobada i ens veiem aquí.